Bona tarda. L'atur continua baixant, però encara es manté per sobre de les 20.000 persones. A finals del passat mes de maig, Terrassa tenia 20.058 persones sense feina. El descens respecte a l'abril és d'un 2,6%. La taxa d'atur local és ara del 17,7%. Per la seva banda, i al conjunt de la comarca, la taxa de desocupació torna a estar per sota del 15%. Ampliem detalls de tot plegat després de conèixer el més destacat d'avui divendres. És el següent sumari. L'equip de les escoles Bressol municipals de Terrassa va posar en marxa fa 2 anys la xarxa de la petita infància, una jornada servit per explicar el treball fet fins ara a cada districte. Prop de 1.000 persones ja estan inscrites al 7è torneig Hockey Solidari a les instal·lacions del Club Deportiu Terrassa. L'organització ha previst un ampli ventall de competicions i activitats per a totes les edats. El Centre Cultural obre l'Espai Romà Vallès per mostrar i difondre el llegat de l'artista. L'equipament recull l'obra d'una figura imprescindible de la pintura contemporània a Catalunya. L'atur baixa un 2,6% a Terrassa i un 2,9% al Vallès Occidental. És la dada relacionada amb el nombre de desocupats del mes de maig en relació al mes anterior. L'atur segueix baixant, però encara es manté per sobre de les 20.000 persones. A 31 de maig, Terrassa tenia 20.058 persones sense feina. El descens respecte a l'abril és de 544 aturats, un 2,6%. La taxa d'atur local és ara del 17,7%. En comparació amb el mes de maig del 2014, a la ciutat hi ha 2.132 persones menys que no tenen feina, una baixada del 9,6%. Després de més de 4 anys, al conjunt del Vallès Occidental, la taxa d'atur torna a estar per sota del 15%. La baixada en nombre d'aturats respecte a l'abril és de 2.126, un 2,9%, i en els darrers 12 mesos ha baixat en 8.525 persones, un 10,8%. Així, a finals de maig, el Vallès Occidental té 70.361 persones sense feina. Aquest cop, l'atur ha baixat en tota la comarca sense excepció. Matadepera i Rellinars és on més ha baixat, vora un 9%, on menys Vacarisses, Montcada i Castellbisbal, que no arriba a l'1%. Les taxes d'atur més altes són a Badia, un 23%, Terrassa, vora un 18%, i Montcada, Ripollet, Rubí i Sabadell, un 16%. A l'altre extrem, no arriben al 10%, Matadepera, amb un 5,2%, Sant Cugat, un 8%, i Sant Quirze, amb un 8,5%. Canviem de tema. La xarxa Petita Infància, 0-6 anys, a Terrassa, vol establir una xarxa de ciutat. Els seus responsables destaquen que el principal objectiu és acompanyar les famílies en la seva tasca d'educació i criança des de la corresponsabilitat, el respecte i també la confiança. Conscients de la importància del treball en comú, la coordinació i la col·laboració, l'equip de professionals de les escoles Bressol municipals va posar en marxa fa 2 anys la xarxa de la petita infància de 0 a 6 anys a Terrassa. Ara, un cop consolidada aquesta experiència, una jornada organitzada amb la col·laboració de l'Institut de Ciències de l'Educació de la Universitat Autònoma de Barcelona ha servit per explicar el treball fet fins ara a cada districte, definir els seus valors i exposar els objectius per establir una xarxa de ciutat. D'experiències, cada xarxa ha seguit un ritme diferent. Hi ha experiències de treball amb famílies sobre temes d'alimentació, hi ha experiències de treballs sobre temes de salut, prevenció d'accidents, és que és molt divers, sobretot temes que afecten a la petita infància i fins i tot en alguna xarxa s'han tractat casos, s'ha fet tractament de casos des de la confidencialitat més alta, concrets de criatures que necessitaven de tots els serveis per tirar endavant. Els responsables de la xarxa de la petita infància de 0 a 6 anys a Terrassa destaquen que el principal objectiu és acompanyar les famílies en la seva tasca d'educació i criança des de la corresponsabilitat, el respecte i la confiança. I d'alguna manera continuar generant aquesta cultura que necessitem perquè realment les famílies i els infants doncs sentin que estan el més ben atesos possible en relació a les seves necessitats. La jornada també ha servit per presentar el nou catàleg de serveis de la xarxa i la seva nova web, des d'on es pot accedir a tots els continguts i experiències.
I encara en qüestions relacionades amb l'educació, una exposició fotogràfica mostra 25 anys de relació entre els col·legis La Naspa i Crespinell. Aquest dijous s'han obert les portes d'una mostra que recull els millors moments d'aquesta relació entre els dos centres del carrer Pantà. Ha estat un quart de segle de compartir activitats conjuntes que han servit per impulsar un nou projecte educatiu basat en la inclusió i la diversitat. L'Escola d'Educació Especial Crespinell i el Centre d'Ensenyament Infantil La Naspa culminen amb una exposició fotogràfica a l'Arxiu Tovella, un curs ple d'activitats commemoratives de 25 anys de col·laboració. Aquest dijous s'han obert les portes d'una mostra que recull una vintena d'instantànies dels millors moments d'aquesta relació entre els dos centres del carrer Pantà. Amb les directores dels dos col·legis al capdavant, l'acte ha comptat amb la presència de Josep Maria Jarque, Creu de Sant Jordi i Medalla d'Honor de la Ciutat, expert en l'escola inclusiva. Requereix el suport de tots els mestres, de tots els professors, dels pares, però també el suport de l'administració educativa. I malauradament, aquest magnífic exemple que representa La Naspa i Crespinell, de col·laboració, de cooperació per una escola inclusiva, no rep el suport ni l'impuls que hauria de ser de l'administració educativa catalana. Per primera vegada, La Naspa va compartir pati amb els nens de la Crespinell el curs 1989-90. Des d'aleshores han estat 25 anys de compartir sortides, estudis i activitats conjuntes que han servit per impulsar un nou projecte educatiu basat en la inclusió i la diversitat. L'exposició es podrà veure fins al dia 19 a l'Arxiu Tovella i posa punt i final a un curs ple d'activitats d'aniversari. Pàgina política, Rosa García, la número 5 de Terrassa en Comú, plega. La regidora electa renuncia al càrrec per raons personals relacionades amb la seva feina. García és professora d'Economia de l'Autònoma, també de la UPF i la UOC. Podria substituir-la a la número 7 de la candidatura, Marta Muntanyola Pablo, llicenciada en Biologia, que actualment treballa a l'Escola de la Llar, on imparteix classes a adults i al programa de PFI. D'altra banda, Terrassa en Comú ha emès un comunicat en referència a les darreres informacions aparegudes als mitjans de comunicació. Segons la TEC, els socialistes els han acusat de buscar cadires, la qual cosa neguen, ja que si aquesta hagués estat la seva intenció, haurien acceptat la seva oferta de repartir-se al govern. Davant les negatives de Podem Terrassa, Esquerra Unida Alternativa i Iniciativa per Catalunya de pactar amb Esquerra, TEC respecta i té en compte les seves posicions, però lamenta que els partits no hagin respectat els termes de confluència ciutadana, que és Terrassa en Comú, i hagin assumit posicions unilaterals, llançant públicament els seus posicionaments, buscant un protagonisme per part dels partits que no els toca i que no han tingut durant tota la campanya. Segons Terrassa en Comú, aquesta actitud, voluntàriament o inconscientment, ha perjudicat una oportunitat històrica de canvi a la ciutat. Una actitud que, segons TEC, contrasta amb la de les persones a títol individual que han construït TEC i en són i seran els protagonistes reals. Nosaltres sols. Per la seva banda, Gabriel Turmo, del Partit Popular, també està a favor que el PSC governi en minoria i el 13 de juny votarà en blanc. Turmo seguirà al front del Partit Popular de Terrassa dos anys més i, concretament, a partir de mig mandat, buscarà un relleu. Gabriel Turmo seguirà com a regidor, portaveu del grup municipal i president de la secció local del Partit Popular de Terrassa un màxim de dos anys i després es buscarà un relleu. És una de les conclusions de la Junta Local de la Formació celebrada dimarts per analitzar els resultats de les passades eleccions municipals. Tot i que Turmo va posar a disposició del partit el seu càrrec per la pèrdua de vots als comicis, ni la direcció ni la Junta li han demanat que abandonés les seves responsabilitats. Que la decisión era exclusivamente suya y que tenía la potestad y la autoridad suficiente por el trabajo realizado como para poder hacerlo de esta forma. Continuaría como regidor y portaveu en una primera etapa, por un periodo que en cap cas, ja de fer menció, el secretari general superaria la meitat del mandat, per tant, els dos anys. El partit també creu que els electors van castigar les sigles el passat 24 de maig. Durant els propers quatre anys, els actuals tres regidors formaran el grup municipal mantenint el sistema de treball. El proper 13 de juny, en el ple d'investidura del futur alcalde de Terrassa, els populars votaran en blanc.
Turmo opina que el PSC hauria de governar en minoria durant el proper mandat i buscar pactes puntuals amb altres formacions. El cap de llista dels populars creu que Terrassa necessita estabilitat i reclama a Terrassa en Comú, Esquerra i Convergència alçada política i responsabilitat. Per transparència i responsabilitat democràtica, entenem que ha de governar la llista més votada. Qui pel canvi és capaç de tot, indubtablement no vol canviar res. Turmo ha mantingut converses amb el candidat socialista sobre la governabilitat de la ciutat. En aquest sentit, les prioritats dels populars són les polítiques de promoció econòmica amb bonificacions fiscals que incentivin la reindustrialització i creïn ocupació i reduir estructures municipals per dedicar fons a polítiques socials. Segona derrota en dos partits de la selecció espanyola masculina d'hoquei herba a la semifinal de la World League que s'està celebrant a Buenos Aires. Aquesta matinada el combinat de Fred Soyer ha perdut per 1-4 amb la campiona olímpica alemanya i es complica la classificació per als Jocs Olímpics del 2016. Moritz Fürste avançava als germànics en el primer quart amb un excel·lent llançament de penal córner. De fet, Alemanya podia haver marxat amb més gols al seu favor al descans, tot i que a l'inici de la represa acabaria sentenciant el partit aprofitant la inferioritat numèrica de l'equip espanyol. Linus Bat, de penal combinat, col·locava el 0-2 i Mats Granbusch, dos minuts més tard, feia el tercer en una gran jugada col·lectiva de la davantera alemanya. Christopher Rurt, al contraatac, posava el 0-4. A 4 minuts del final, Álvaro Iglesias, de penal, feia el gol de l'honor de l'equip espanyol, que diumenge està obligat a guanyar a Àustria per tenir encara alguna remota opció. Per la seva banda, la selecció espanyola femenina continua comptant per victòries els partits de preparació per a la semifinal de la World League de València, que comença dimecres vinent. El combinat d'Adrian Locke ha tornat a derrotar Xile en un nou amistós celebrat aquest dijous. El partit, però, ha estat més disputat i ha acabat 4-3. Carolina García avançava a les sud-americanes en el minut 4, però la grenca Carlota Petchamé empataria poc després. Abans de finalitzar el primer quart, s'han vist dos gols més. Daniel Caram feia l'1-2, però Lola Riera, de penal córner, tornava a equilibrar el partit. Espanya es posaria per davant en el marcador abans del descans, amb una diana de Maria Gómez. En el tercer període, l'equip de Locke ampliaria les diferències amb un gol de Begoña García, establint el 4-2. Xile faria el tercer mitjançant Manuela Oroz. La propera cita serà dilluns davant Alemanya, l'últim test abans que comenci el torneig de la World League. I prop d'un miler de persones ja estan inscrites al 7è torneig Hockey Solidari. Les instal·lacions del Club Deportiu Terrassa, a les Pedritxes, acolliran demà dissabte la vessant més solidària de l'hoquei. L'organització ha previst un ampli ventall de competicions esportives i activitats dirigides a totes les edats. La vessant més solidària de l'hoquei serà la gran protagonista aquest dissabte en una nova edició, la 7ª del torneig Hockey Solidari, que tindrà lloc a les instal·lacions del Club Deportiu Terrassa. Com és habitual, l'organització ha previst un ampli ventall de competicions esportives i activitats dirigides a totes les edats perquè sigui una jornada oberta i lúdica. A més d'hoquei, es podrà practicar tennis, pàdel, golf, fer una pedalada en bicicleta de muntanya i participar en la cursa o en la caminada de muntanya. Com en anteriors edicions, hi haurà tallers de manualitats, espais inflables i activitats dirigides als més petits. També s'ha organitzat una tòmbola solidària i hi haurà l'actuació de grups de cultura popular com els Minyons i Bastoners de Terrassa. L'acte central serà a les 12 del migdia amb el Parlament de les Autoritats, la gran foto de família, de moment hi ha prop de 1.000 persones inscrites, i la presentació dels projectes que seran finançats amb la recaptació. Ja s'han recollit 20.000 euros. Els diners es distribuiran a parts iguals entre l'Associació Coordinadora d'Ajuda Unida, la CAU, d'Ajuda a la Pobresa, a l'Esplai i la Fàbrica de Can d'Ocell, que es dedica al reforç escolar dels nens del barri, al Centre d'Educació Especial Crespinell i a l'Eina Cooperativa per la inserció laboral. El president del Club Natació Terrassa lamenta la falta de col·laboració dels socis crítics amb l'entitat. Davant les acusacions de poca transparència, Álvarez es queixa que els socis que demanen eleccions no han acceptat la seva oferta de participar en la gestió del club.
El president del Club Natació Terrassa, Jaume Álvarez, respon a les acusacions del grup de socis de l'entitat que estan promovent una moció de censura perquè aleguen falta de confiança en els seus gestors. Davant les acusacions d'haver fet despeses excessives i innecessàries, Álvarez diu que tot es va explicar a l'assemblea davant els socis i que la seva junta es caracteritza per la transparència i la voluntat de col·laborar amb tothom. He invitat a tota aquesta gent a entrar dintre de la junta directiva, a col·laborar, a que donguin idees, coses perquè el club tiri endavant, i la resposta sí, sempre ha sigut negativa. El president del Natació es queixa que els socis que demanen eleccions no han acceptat la seva oferta de participar en la gestió del club. Les hem donat tota la informació que s'han demanat, l'hem felicitat tot el que ells volien, i bueno, i estem amb això. Nosaltres el que volem és col·laboració amb tots els socis. El que volem és que el Natació Terrassa tiri endavant i sortir d'aquesta crisi que estem passant, que és una crisi que està passant no nosaltres, sinó tothom. El grup de socis crítics amb Álvarez i la seva junta reclamen un canvi en el club a través d'un nou procés electoral. Aquest cap de setmana, les instal·lacions del Centre Natació Mataró acullen el Campionat d'Espanya de Natació Adaptada, on hi participaran 190 nedadors procedents de 57 equips. Per a molts d'ells serà un banc de proves per al Mundial de Glasgow d'aquest estiu. És el cas de la grenca Sarai Gascón. Juntament amb Pau González, seran els dos representants del Natació Terrassa en aquest campionat. Aquest dimecres s'ha fet la presentació d'aquest campionat. En total es nedaran 43 proves. Gascón ho faran 4 d'elles, els 50 i 100 metres papallona, els 50 i 100 lliures. Per la seva banda, Pau González nedarà els 50 i 100 metres lliures i també els 50 braces. És una activitat esportiva d'alt nivell i considerem a tots els participants com a esportistes. És un matís que voldríem destacar. Més enllà del tema de la discapacitat, que pot ser un missatge amb molta càrrega, sempre considerem a tots aquests esportistes esportistes d'alt nivell. I els aficionats del bàsquet tenen aquest dissabte una cita a Viladecavalls. El motiu, doncs, que el Club Bàsquet Viladecavalls organitza conjuntament amb l'Associació Catalana d'Entrenadors un clínic amb entrenadors d'autèntic luxe. Entre ells, el mateix seleccionador espanyol Sergio Escariolo. L'entrenador de la selecció espanyola de bàsquet impartirà dissabte a partir de les 4 de la tarda una classe magistral al poliesportiu municipal de Viladecavalls. Sergio Escariolo encapçala el cartell del primer clínic Viladecavalls, que organitza l'Associació Catalana d'Entrenadors de Bàsquetbol amb la col·laboració del Club Bàsquet Viladecavalls. La jornada comptarà amb 3 tècnics més. El matí s'obrirà amb una de les millors entrenadores del bàsquet femení espanyol, Sílvia Font, que analitzarà el treball defensiu del pick and roll. La seguirà el tècnic i preparador físic Toni Caparrós, que ha treballat a la selecció espanyola i al Futbol Club Barcelona, que parlarà de la preparació física en pretemporada. A la tarda, Escariolo abordarà la transició defensiva i tancarà el clínic Alfred Julve, tècnic que ha passat per la banqueta de nombrosos equips de l'ACB. Aquest se centrarà en el treball de tècnica individual en els exteriors. El club Viladecavalls aposta pel bàsquet formatiu, tant de jugadors com de tècnics. El clínic va destinat a entrenadors. Llavors consisteix en fer unes xerrades tècniques en les que es treballen una sèrie de conceptes que els duen a la pràctica els jugadors del sub-25 i els sèniors del club. Per tant, hi haurà els entrenadors que vinguin com a oients i els entrenadors que hem dit doncs, faran aquesta mena d'entrenaments amb els jugadors del nostre club. Estem contents, evidentment, molt orgullosos per haver aconseguit el cartell, per l'esforç que significa i al final haver-ho aconseguit i, bueno, i rebre també una miqueta la satisfacció, o sigui, la satisfacció d'aquesta gent que vers una miqueta creuen en el projecte d'aquest club, que ja és important. No? És un projecte de formació, de veure el bàsquet d'un altre nivell, diferent de lo que és la competició pura i dura. Els jugadors i entrenadors del Club Bàsquet Viladecavalls seran els protagonistes. Pau Ortega estarà dissabte a la pista a les ordres d'Escariolo. Bueno, clar, amb moltes ganes de veure, no?, què és el que ens vol ensenyar, què és el que vol explicar com a jugador per aplicar-ho en els partits, en els entrenos i experiència. I com a entrenador després aplicar-ho als meus equips. L'equip de Viladecavalls espera que el clínic sigui el primer de molts més.
es que yo lo abans de les 6 que comença el tot. Al Centre Cultural s'ha obert l'espai Romà Vallès per mostrar i difondre el llegat de l'artista. L'equipament recull l'obra d'una figura imprescindible de la pintura contemporània a Catalunya. Des d'aquest dijous, el Centre Cultural de Terrassa acull l'espai Romà Vallès, que recull el llegat d'una figura imprescindible de la pintura contemporània a casa nostra. Romà Vallès és un dels introductors clau de les idees de l'informalisme a Catalunya, sent un dels màxims representants d'aquest corrent d'art abstracte. El compromís de la Fundació Antiga Caixa de Terrassa de vetllar per la conservació i la difusió de la seva obra ha fet que Vallès li hagi cedit 680 obres i documentació. La feina ara se centra en conservar-la i difondre-la. Avui inaugurem una exposició que ens parla de la primera sèrie, Cosmogonies. Cada any intentarem fer dues exposicions i sèrie per sèrie, per tant, en 5 anys doncs, tindrem estudiat en profunditat tota la trajectòria artística de Romà Vallès. Això és un dels projectes, però també volem que l'obra surti del Centre Cultural. L'espai obre amb l'exposició Romà Vallès, de l'abstracció a la imatge, 10 anys de trajectòria, 1956-1966, que mostra Cosmogonies, la primera de les 11 sèries que engloben el conjunt del treball de l'artista català. L'espai Romà Vallès neix amb la voluntat de ser quelcom més que una sala d'exhibició. Pretén crear mostres itinerants que el Centre Cultural de Terrassa facilitarà a aquells equipaments que tinguin interès en acollir-les. Des de l'equipament es desenvoluparà també una tasca pedagògica que facilitarà a les escoles documentació per ensenyar la vida i l'obra de Romà Vallès. A més, periòdicament s'oferiran visites guiades per a tot tipus de públics i tallers. La filla de l'artista, Isabel Vallès, ha estat present en la inauguració de l'espai en nom del seu pare, absent per problemes de salut. I més exposicions, una mostra al Castell Cartoixa aprofundeix en la formació del bisbat d'Ègara. La mostra abasta un període de 4 segles, del 5è al 8è, l'època en la qual les esglésies de Sant Pere es van convertir en seu d'Ègara. El bisbat d'Ègara és la continuació de l'isma de Sant Pere, una exposició que ja recollia part de l'evolució del territori on avui ocupen les esglésies. Una exposició del Museu de Terrassa explica al Castell Cartoixa el paper del bisbat d'Ègara en el desenvolupament de la ciutat durant tota l'alta edat mitjana. La mostra abasta un període de 4 segles, del 5è al 8è, l'època en la qual les esglésies de Sant Pere es van convertir en seu d'Ègara. Uns plafons informatius mostren el singular llegat arqueològic, arquitectònic i artístic conservat a l'antic bisbat d'Ègara. L'estructura i l'organització dels bisbats i de les seus episcopals, la creació del bisbat, el seu desenvolupament i extinció durant els 400 anys d'història exposats. La gràcia de l'exposició és que mostra uns objectes que habitualment no es poden veure, objectes recuperats en les excavacions arqueològiques, que relacionen evidentment en cada un d'aquests temes que he dit, i que també s'il·lustren els plafons de l'exposició amb dibuixos, amb recreacions virtuals, i ens ajuden a entendre molt millor que tan sols el que es veu en el monument en directe, tot aquest període que de fet és el període més important del conjunt de l'església de Sant Pere. La mostra es completa amb informació sobre l'arquitectura, les pintures murals, la iconografia i la indumentària, i s'acompanya amb objectes d'aquest període com una llàntia, un plat, vitralls, una àmfora, anells, collarets i arracades. També hi ha una recreació virtual del conjunt i de les pintures de les esglésies i un espai didàctic i familiar. El bisbat d'Ègara és la continuació de l'Istme de Sant Pere, una exposició que ja recollia una part de l'evolució del territori que avui ocupen les esglésies abans de la formació de la seu. Aquesta nova mostra de llarga durada del museu s'emmarca en la commemoració del 1400 aniversari del Concili Egarenc i coincideix amb la presentació de la candidatura a Patrimoni de la Humanitat de les pintures altmedievals del conjunt monumental. La Casa del Llibre Cau Ple de Lletres del carrer Cremat ha acollit aquest dijous a la tarda l'acte de lliurament de premis del concurs d'Instagram que Canal Terrassa va organitzar per la Diada de Sant Jordi. Aquesta televisió, que poden veure ara mateix, va apostar per obrir la participació de tothom en el programa especial que es va emetre el passat 23 d'abril. I es va fer a través de les xarxes socials, especialment mitjançant Instagram. Així, durant tot el dia es va poder participar en un concurs fotogràfic a Instagram amb l'etiqueta Sant Jordi Terrassa.
El guanyador del concurs ha estat Ernesto Freire, el qual ha estat obsequiat amb un lot de llibres d'autors terrassencs i també dels més venuts durant la Diada de Sant Jordi. El director gerent de la Casa del Llibre Cau Pla de Lletres, Eduard Fernández, ha estat l'encarregat de fer el lliurament del premi al guanyador del concurs d'Instagram de Canal Terrassa. Doncs d'aquesta manera, amb aquesta informació, arriba ja el moment d'acomiadar l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos durant tots aquests minuts. Poden seguir l'actualitat a Canal Terrassa, a la ràdio municipal i també per internet. Gràcies per estar amb nosaltres, com dèiem. Bon cap de setmana, bon divendres.